El Barça ara està a 15 punts del Madrid. Sí, sí, ara molt hi-hi-ha-ha. Però el que els aficionats culers ja no recorden és que la temporada 2000-2001 les coses eren una mica diferents. El Barça arribava a l'última jornada cinquè, heu sentit bé, cinquè, i necessitava guanyar per entrar a la Champions. Els motius d'aquesta mala temporada? Van canviar Figo per Overmars. L'entrenador era Charlie Reixach, el president era Joan Gaspart i al mig del camp hi jugava... Petit! Calen més motius? No sé per què li diuen petit si és més alt que un Sant Pau. En fi, escolteu, nois, hem de guanyar sí o sí si ens volem classificar per la Champions. Entesos, Capi? La clau és marcar primer. Si marquem ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, som imparables. Va, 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 va! Gol! Gol! Ho veus? Ho veus? No, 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 no! Què deies, Pep? Per sort, en aquell equip hi jugava Rivaldo. Un brasiler que passarà a la història per la seva gran capacitat tècnica i perquè semblava que hagués perdut el cavall. Tranquilos, Reixach i confiat en Dios. I Criqui no s'ajudarà. Sí, paio, sí. Eu Criqui, que Déu ens ajudarà. Però tu, per si de cas, fot un altre gol, va. Gol! Gol! Dit i fet, Rivaldo va marcar el 2-1. Però València va tornar a empatar. Vale que Dios nos ajudarà, però i Criqui que també em podries defender un poc, no? I amb aquest resultat es va arribar al minut 87. El Barça tenia un peu fora d'Europa. A veure, nois, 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 no ens posem nerviosos. Hem de jugar ben oberts, jugant amb romba, fent ziga-zagues per crear superioritat. Sacre bleu, no entens res del que dic. Em sembla, paio, que no et guanyaràs la vida com a entrenador. En fi, escolteu, i si fem... Però no fem una cosa. Si li passem el pilot al Rivaldo, que ell marqui. I aleshores va arribar la xilena màgica. Rivaldo va rebre la pilota, la va parar amb el pit i va provocar una reacció mai vista. El canvi d'opinió instantani. Oh, què fas, I així va ser com Rivaldo va marcar un gol que va servir per canviar la història del Barça i la gespa del Camp Nou. Arrencar la gespa del camp per celebrar que hem entrat a la Champions. Quina vergonya! O gespa? Oi, Carles? Carles? Carles, però què fas? Coi, aprofito! Gespa fresca per la queca! Quina vergonya! Sort que l'any que ve me'n vaig al Brescia.